Bé, doncs, molt bona tarda. Avui no som aquí per valorar el pla de govern que ha presentat aquesta tarda el president, sinó que som aquí per parlar del dret a la protesta i del dret a la dissidència política. Per què volem parlar del dret a la dissidència i a la protesta política? Doncs volem parlar d'aquests dos drets perquè serà un tema central en el ple de política general, en primer lloc, i en segon lloc per tots els fets que han anat passant fins a dia d'avui. Hem vist en aquest aniversari de l'1 d'octubre que hi ha hagut diverses mobilitzacions i diversos actes. També vam veure el dia 29 que es va convocar una manifestació amb permís del govern de la Generalitat amb la finalitat de celebrar la violència policial que va tenir lloc a l'1 d'octubre. Va ser el moviment popular autoorganitzat qui va haver de frenar aquesta celebració de la violència i aquesta incitació a l'odi. Alhora vam veure unes càrregues absolutament desproporcionades per part dels Mossos d'Esquadra. El moviment en defensa del dret a l'autodeterminació, el moviment popular en defensa d'aquest dret, defensa aquest dret des d'una visió transformadora. I això què vol dir? Doncs defensa aquest dret amb la finalitat de que el mateix sigui una clau que obre tots els panys i, per tant, que ens permeti poder exercir d'altres drets i modificar les nostres relacions econòmiques, jurídiques, culturals, polítiques i, per tant, per defensar un treball digne, per defensar un habitatge digne, per defensar una educació en català feminista, pública, de qualitat i un sistema de sanitat absolutament universal. És aquest esperit, el de l'1 d'octubre, el dels esforços i la confluència institucionals, polítics, socials i populars, amb el màxim d'actors polítics i socials que puguin organitzar-se per la defensa d'aquest dret, el que volem reivindicar. Veiem, per altra banda, que això no és el que està passant. El dret d'autodeterminació no es negocia, el dret d'autodeterminació s'exerceix. El que veiem és una repressió desfermada per part dels Mossos d'Esquadra sota les ordres del Departament d'Interior, sense el 155, excusa que ja s'havia fet servir prèviament. Un ús desfermat de la força per apagar les veus crítiques, per apagar la dissidència política, per apagar el dret a la protesta davant d'un context absolutament excepcional, davant d'un context en el que els drets essencials són absolutament negats. El dret a reunió, el dret a manifestació, el dret a llibertat d'expressió, el dret de representació política són drets que a dia d'avui, en l'actual estat de les coses, no estan garantits. Presons, exilis, clar que hi ha un descontentament generalitzat i popular. Hi havia un clam al carrer, o desobediència o dimissió. Era clar el missatge. Una ruptura amb un règim antidemocràtic, una ruptura per construir una societat millor i més justa, amb garanties democràtiques, unes garanties que avui no estan sent garantides. Veiem aquesta violència de les forces policials contra la població civil. Veiem un govern que no condemna aquestes càrregues policials. Això és absolutament intolerable. Estem parlant que el dia 29 van haver-hi, que tinguem coneixement, 6 persones detingudes i 30 ferides. No ens serveixen els discursos retòrics, no ens serveix la dilació i el processisme, quan alhora que s'està cridant a la mobilització popular estem veient com els Mossos d'Esquadra surten de la porta del Parlament desfermats contra la ciutadania organitzada, amb pistoles de foam a la mà. No podem acceptar aquesta situació de cap de les maneres. Veiem també càrregues a Via Laietana. Vosaltres, que sou periodistes, vau poder estar també ahir al carrer i vau veure exactament del que estem parlant. Nosaltres el que vam veure al carrer no va ser violència i no permetrem aquesta explicació absolutament impostada. No hi ha violència, el que hi ha és una societat que el que vol és garantir drets democràtics,
contra una deriva absolutament autoritària, una societat que es mobilitza de forma activa, de forma no violenta, i que el que vol és que a dia d'avui visquem en un entorn on els drets més essencials siguin garantits. Recordem que no és la primera vegada que els Mossos d'Esquadra actuen d'aquesta manera contra els moviments populars, que actuen d'aquesta manera contra els que defensen el dret a l'habitatge i van a parar els desnonaments davant de la incapacitat de les institucions, que actuen contra aquelles que estan defensant salaris dignes davant del seu centre de treball o contra aquelles que defensen el territori davant de les elites extractives. I per tant, nosaltres exigim immediatament a aquest govern la dimissió del conseller d'Interior. No pot ser que no s'hagin depurat responsabilitats després d'aquestes actuacions absolutament desproporcionades i injustificables. I per tant, per nosaltres és necessari que això es produeixi de forma immediata. No ens valen compareixences. Fa molt de temps que demanem la compareixença del conseller d'Interior i encara no ha comparegut a la comissió. Per altra banda, també volem actuacions clares i contundents contra el feixisme. Prou impunitat. Prou deixar que el feixisme campi tranquil·lament pels nostres carrers. Ja n'estem fartes d'aquesta impunitat. I aquest era el missatge que volíem transmetre avui i ara estem obertes a respondre qualsevol de les vostres preguntes. Sí, a part de les crítiques als Mossos, no sé si fan alguna autocrítica respecte al comportament d'alguns manifestants ahir al Parlament que, per exemple, van saltar el cordó policial. I segona pregunta, entenc que en el tema de la suspensió reclamen la desobediència del Parlament. I a mi m'agradaria preguntar, per exemple, per què en el cas de l'alcaldessa de Berga, Montse Venturós, no es fa també una desobediència plena de la sentència que l'obliga a ser inhabilitada durant 6 mesos. El que veiem ahir és un descontent generalitzat per part de la població amb les actuacions del govern. I el que pensem és que ens hem de preguntar el per què. El per què hi ha aquest descontent. Per què està passant això i per què la gent a dia d'avui està mostrant aquest malestar. I és que no es pot dir una cosa i fer-ne una altra. El que nosaltres vam veure ahir va ser una mobilització activa i no violenta. En termes generals, per molt que es vulgui explicar un altre relat que no és real. I, per altra banda, i respecte a les suspensions i al cas de l'alcaldessa de Berga, són dos casos absolutament diferents. Sabem que hi ha molts conceptes barrejats amb aquestes qüestions i que és complicat de seguir el debat perquè cadascú explica el que està passant d'una manera diferent. Però el que nosaltres llegim del dictamen que avui es presenta al ple del Parlament és que amb aquest dictamen, amb el seu segon punt, s'està desenvolupant la resolució del jutge Llarena. Per què? Doncs perquè és la mateixa interlocutòria que dicta el jutge Llarena la que habilita el Parlament a desenvolupar els efectes d'aquesta resolució. I el segon punt el que fa és desenvolupar els efectes de la resolució amb la finalitat de designar persones diferents mentre no resolguin els recursos que hi ha presentats. Per tant, el que s'està fent és desenvolupar aquesta interlocutòria. Què podria fer el Parlament per buscar mecanismes perquè tothom pogués votar? Doncs fer-ho en un altre ple ordinari, fer-ho des de la mesa del Parlament, però no fer-ho en un dictamen que el seu títol és desenvolupar els efectes, o sigui, valorar els efectes de la interlocutòria del jutge Llarena. És a dir, nosaltres no tenim res en contra de que aquest Parlament, de que la mesa del Parlament decideixi sobre qui pot votar i qui no pot votar. El que nosaltres no veiem és que es desenvolupi aquesta interlocutòria fent una interpretació extensiva de la mateixa amb la finalitat de que es pugui votar. És a dir, si algú ha de poder votar en aquest Parlament o no, ha de ser amb origen a una decisió que prenguem entre totes, no amb origen a una interlocutòria d'un jutge que té set de venjança contra un poble i que vol salvar-se perquè no vol que es vegi en altres instàncies que ell vol modificar l'aritmètica d'aquest Parlament mitjançant unes suspensions que no tenen cap mena de sentit i que parlen de terrorisme i que parlen de bandes armades.
Una altra cosa és el cas de Berga, que és una altra cosa diferent. Aquí hi ha una sentència que el que vol impedir és que l'alcaldessa de Berga sigui alcaldessa. I per tant, què es fa? Doncs l'alcaldessa de Berga, amb el consentiment, diguem, amb l'acord de tota la majoria del ple, seguirà exercint les seves funcions d'alcaldessa i serà qui prendrà les decisions, independentment de qui formalitzi els tràmits administratius. I per tant, el que s'està fent és impedir que aquesta interlocutòria, que aquesta sentència tingui efectes i es desenvolupi. I per tant, el que s'està fent és totalment el contrari, i per tant s'està intentant que la Montserrat Venturós sigui qui prengui absolutament totes les decisions. I això és un acord que hi ha en el ple, i la majoria del ple així ho accepta. Però formalment ella renunciarà a ser alcaldessa i no serà part del plenari de l'Ajuntament, ni que entrarà un nou regidor a substituir-la al seu lloc. Per tant, serà simbòlicament que exercirà les funcions d'alcaldessa, no a la pràctica. No pots, i no es desobeirà la sentència del jutge. No pot ser simbòlicament, perquè encara que qui finalitzi els tràmits administratius sigui una altra persona, tot el ple, la majoria del ple accepta que ella serà qui prendrà les decisions i que acabarà sent alcalde ho acabarà sent per imposició, però tothom realment acceptarà que qui prendrà les decisions és l'alcaldessa, que és l'alcaldessa Montserrat Venturós. I això també li pot comportar conseqüències, perquè realment ella exercirà a tots els efectes d'alcaldessa, independentment de que acabi els tràmits administratius. No tindria sentit en l'exercici d'una desobediència col·lectiva que intentéssim perseguir l'exercici d'una desobediència individual respecte als tràmits administratius, quan realment hi ha un consentiment exprés de la majoria del plenari per acceptar que la legitimitat i que les decisions que es prenguin seran les que decideixi i les que es puguin acordar amb l'alcaldessa de Berga, que és la Montserrat Venturós. És l'alcaldessa que diu, que està ratificada pels moviments populars. És l'alcaldessa que està ratificada per la majoria del ple i és qui prendrà les decisions. Jo volia saber si tenen... Si per vosaltres ahir els Mossos d'Esquadra s'havien d'haver retirat o s'havia d'haver deixat la gent que quedava a la nit aquí davant del Parlament que entrés i ocupés el Parlament com ells mateixos deien. Miri, hi ha moltes maneres de poder gestionar els models de seguretat i de poder gestionar les circumstàncies. Com es va gestionar ahir la situació sortint d'aquesta manera absolutament desfermada contra la gent, amb pistoles de fum a la mà i amb una actuació policial d'aquesta contundència, és absolutament condemnable. I el que es veia no era, com alguns diuen, un assalt al Parlament organitzat i una gent violenta davant de la porta del Parlament. El que hi havia era una gent descontenta, que el que estava era mostrant el seu descontent davant de la porta del Parlament. I malgrat es va passar el cordó de seguretat, allà no hi havia una organització que tenia una consigna d'anar a assaltar el Parlament. No hi havia una gent descontenta que estava protestant davant de la porta del Parlament, més enllà de la barrera o més enrere de la barrera. Sí, però més enllà d'aquest descontentament, la gent que hi havia allà en algun moment tenia la intenció d'accedir a l'interior del Parlament. Reitero la pregunta que ha fet el company. Creieu que s'hauria d'haver deixat entrar aquesta gent? I en segon lloc, m'agradaria si poguéssiu valorar una mica també la proposta que ha fet el Quim Torra d'aquest ultimàtum al president del govern espanyol de si no proposa fins al novembre un referèndum, doncs que es trencarà les relacions al Congrés dels Diputats. Què els hi sembla? D'acord. En primer lloc, dir que l'actuació policial es podia haver desenvolupat de diverses maneres. Hi ha moltes maneres de fer cordons i de desenvolupar aquesta actuació policial, però el que hi havia ahir no era una acció violenta, el que hi havia ahir era l'exercici del dret a la protesta i l'exercici del dret a la dissidència política. I s'haurien d'haver deixat entrar o no? Segurament s'hauria d'haver parlat molt més amb la gent, s'hauria d'haver obeït molt més a la voluntat popular i s'hauria d'haver parlat amb el moviment popular i haver-lo escoltat molt més
amb la finalitat de saber per què hi ha aquest descontent darrere del moviment popular i per què realment no es pot dir en el terreny simbòlic una cosa i fer en la realitat una altra, perquè al final la gent veu el que està passant i veu que el que s'està desenvolupant a dins d'aquest Parlament són polítiques en contra de la població. I és que ens hi va la vida. Necessitem una ruptura amb aquest estat antidemocràtic perquè ens hi va la vida, perquè cada dia estem lluitant i maldant pel dret a l'habitatge, perquè estem parlant del 25% de la població en risc de pobresa, del 37% dels contractes que no tenen una duració de més d'un mes. Estem parlant d'una situació en la que els drets socials, polítics i civils estan liquidats. Hi ha més de 1.200 persones represaliades. Tenim presos polítics. Tenim persones exiliades. I s'ha d'entendre aquest descontent popular. S'ha d'entendre aquesta acció activa i no violenta per part de la gent. I s'ha de poder parlar, i s'ha de poder concretar, i s'ha de poder fer passos endavant per trencar amb aquest estat antidemocràtic. S'ha de poder fer una ruptura amb tot allò que se'ns està imposant, perquè això no es pot aguantar, ens hi va de veritat la vida. I per altra banda, i respecte a l'altra pregunta, m'has preguntat sobre... Què sembla l'ultimàtum del president Quim Torra, Pedro Sánchez, si creu que és suficient doncs, per les vostres pretensions. Nosaltres seguim continuant repetint que el dret a l'autodeterminació no es va a negociar enlloc. El dret a l'autodeterminació s'ha d'exercir. Què vol dir això d'anar a parlar de si nosaltres no donarem suport si no hi ha dret a l'autodeterminació? És que acaben d'escoltar la compareixença d'Iseta. Ni parlar-ne del dret a l'autodeterminació. Ni parlar-ne. Com que ni parlar-ne del dret a l'autodeterminació? El dret a l'autodeterminació és un dret bàsic i essencial. I el dret a l'autodeterminació l'exercirem al moviment popular i el farem valdre la gent al carrer, mobilitzada, perquè és la que s'ha demostrat digna, perquè és la que està demostrant que mai falla. I serà la gent la que exerceixi el dret a l'autodeterminació, amb l'acompanyament o sense l'acompanyament de les institucions. S'ha demostrat que amb l'acompanyament de les institucions, conjuntament amb el moviment popular, per reclamar els drets, podem avançar. I això és el que estem reclamant, que aquestes institucions no siguin un pal a les rodes pels moviments populars i sobretot pel moviment popular pel dret a l'autodeterminació, perquè ara mateix exercir el dret a l'autodeterminació i exercir una estratègia de ruptura amb un estat que ens condemna a una situació pràcticament dictatorial, a una situació de negació de drets, és imprescindible. I per tant, el dret a l'autodeterminació, a dia d'avui, nosaltres no anem a negociar enlloc, a cap despatx. El que farem amb el dret a l'autodeterminació és exercir-lo conjuntament amb el moviment popular i fer-lo valer en tots els espais, institucionals, al carrer, a qualsevol lloc. Allà on anem, farem valdre els nostres drets contra qui ens els nega, perquè fins aquí hem arribat. Ja hem arribat prou lluny. Quins drets més ens han de negar perquè comencem una ruptura i una desconnexió amb un estat antidemocràtic? Què més ha de passar? Què més volem? Més preses polítiques, més exilis, més repressió, més càrregues policials, més negació de drets, sense llibertat d'expressió, sense dret a reunió, sense dret de manifestació. Així volem viure. El que volem és gestionar el marc autonòmic, el que volem és seguir gestionant les engrunes del que ens deixen. Algunes, des d'alguns despatxos, potser es poden esperar. La majoria treballadora i popular, la majoria de la gent honesta, no es pot esperar a que hi hagi un salari digne. La majoria de la gent honesta no es pot esperar a que puguem parlar d'una societat on la sanitat i l'educació estiguin garantides, on no hi hagi més privatitzacions, on no es trinxi el territori. I ja n'hem dit prou. I el que farem és exercir els nostres drets, costi el que costi, amb el suport institucional o sense. Sí, jo volia saber si el fet que s'hagi aprovat aquesta substitució dels diputats pot afectar el suport de la CUP al govern. És que la CUP vam donar una abstenció a aquest govern al principi de la legislatura, tenint en compte que ens trobàvem en aquesta situació d'excepcionalitat democràtica i en cap moment aquesta abstenció per part de la CUP va suposar cap tipus de suport a aquest govern. I així ho vam dir des de l'inici, des que vam sortir del nostre Consell Polític, així ens ho va dir la nostra militància. Nosaltres no li donem suport a aquest govern. Simplement vam facilitar la investidura tenint en compte el context d'excepcionalitat que estàvem vivint i perquè enteníem que era de responsabilitat. A dia d'avui, el que està fent aquest govern segueix anant
absolutament en contra de la direcció que, en la que hauria d'anar, que per nosaltres és en la direcció d'un procés destituent, d'un procés de ruptura amb aquest règim antidemocràtic. Sí, no sé si, bueno, en aquest debat de política general hi ha la possibilitat que s'acordi o es presenti o es negociï alguna mena de proposta de resolució conjunta per visualitzar que hi ha majoria independentista al Parlament, o pel que està dient vostè ara és molt difícil que aquesta unitat es visualitzi? Bé, això ja ho valorarem demà al ple de política general, perquè no m'agradaria adelantar-me abans que tinguem totes les propostes de resolució ben tancades i puguem parlar-ne amb la resta de grups parlamentaris. Sí, bueno, si no hi ha més preguntes en català, no? Pues passem en castellà. Què t'agradaria que valorés en castellà? Perquè ha sigut una mica llarg i potser que... Sobre l'últim... Ah, vale, de acuerdo. Sí. Bien, desde la CUP Crida Constituent queremos condenar firmemente lo que ha sucedido durante estos últimos días y las cargas policiales absolutamente desproporcionadas que se han producido por parte de los Mossos de Escuadra contra el Movimiento Popular en defensa del derecho a la autodeterminación. Lo que vimos en las calles, lo que estamos viendo en las calles es a la sociedad, al Movimiento Popular defendiendo aquellos derechos que hoy en el actual estado de las cosas, dentro del Estado español y dentro de las instituciones también autonómicas, no se está respetando. Nosotros seguimos apelando a esa conjunción de fuerza entre todo el máximo de actores políticos y sociales que defendieron un derecho tan elemental como el derecho a la autodeterminación. Condenamos que se hayan permitido manifestaciones para celebrar la violencia policial que hubo el 1 de octubre, en que la gente lo único que estaba haciendo era ejercer un derecho tan básico en el que todo el mundo se podía expresar, los que querían votar que sí, los que querían votar que no, en el que se podía expresar absolutamente todo el mundo. Ya está bien de negarnos derechos, de negarnos la libertad de expresión, de negarnos el derecho de reunión, de negarnos el derecho a manifestación. Vivimos en un estado antidemocrático, con presos políticos, con exilio. Esto no es tolerable. Claro que hay un descontentamiento popular, claro que la gente está saliendo, claro que la gente está ejerciendo el derecho a disidencia política, claro que la gente está ejerciendo su derecho a protesta, porque esto no se puede aguantar. Porque también vemos como los Mossos de Escuadra no es la primera vez que cargan contra la sociedad organizada, contra los movimientos sociales, contra aquellos que defienden una vivienda digna y que luchan contra los desahucios, contra aquellos que se plantan ante los centros laborales para defender salarios dignos, porque no puede ser que la mayoría de personas estemos cobrando unos salarios menores a 1.000 euros al mes y que no permitan ni siquiera pagar el alquiler, que no puede ser que haya gente trabajando que no pueda llegar a final de mes, y porque no puede ser tampoco que se esté destruyendo el territorio de esta manera y que los movimientos populares que están defendiendo todos estos derechos se encuentren represaliados, se encuentren con cargas policiales. Nosotros entendemos que ejercer el derecho a autodeterminación es una puerta que nos abre una posibilidad de ruptura con este régimen antidemocrático y que nos permitirá construir una sociedad más justa, donde las relaciones económicas, sociales, políticas, culturales, sean distintas, y es por eso por lo que estamos trabajando. Y por otra parte, y respecto a lo que me comentaba usted de esta declaración de Torra del ultimátum al noviembre por parte del presidente de la Generalitat al gobierno del Estado español. Los derechos no se negocian, los derechos se ejercen, y nosotros lo que vamos a hacer es estar al lado del movimiento popular, estar al lado de los movimientos sociales para defender el derecho a la autodeterminación y no negociar con nadie algo tan básico, algo que en una sociedad democrática debería estar más que garantizado. Lo que no puede ser es que no se nos estén garantizando los derechos y que tampoco podamos protestar por ellos, y es absolutamente contradictorio que se nos diga que nos movilicemos, que protestemos, que salgamos a la calle y que hagamos valer nuestros derechos, y que a la vez
exista un Departamento de Interior dentro del Gobierno de la Generalitat que esté dando órdenes de cargar contra esos manifestantes, de cargar contra la sociedad movilizada, porque lo que se está explicando no tiene nada que ver con lo que pasó en la calle. Ayer estábamos todos en la calle, ayer estábamos todos con el Movimiento Popular, y lo que vimos fue a gente movilizándose por esos derechos, en una situación antidemocrática. Y por lo tanto, esa es la línea que vamos a seguir, con el apoyo o no de las instituciones. Quería una cosa en castellano. ¿Qué le parece el pronunciamiento de los sindicatos policiales en que se quejan de falta de efectivos ayer, de falta de un dispositivo que les permitiera actuar con la forma que tenían que haber actuado? Mire, aquí entraríamos en cómo concebimos a día de hoy los modelos policiales y cómo concebimos también el concepto de seguridad. La seguridad también va muy ligada con otras políticas relacionadas con la educación, con el urbanismo, con la sanidad, con la cobertura de derechos. Y todo no es aumentar efectivos policiales. También hace falta garantizar determinados derechos. Seguramente tendríamos una sociedad mucho más justa y muchísimo más segura. Sí, ayer lo que vimos en las calles no fue violencia. Lo que vimos ayer en las calles es a los movimientos populares, a los movimientos sociales, a la sociedad civil manifestándose ante una situación antidemocrática e intolerable, ante una situación en que los derechos más elementales no están cubiertos. No hay libertad de expresión, hay presos políticos, hay exiliados. Nos encontramos en una situación de absolutamente antidemocrática. Y ya está bien, la gente ha dicho basta, y lo que decía la gente ayer era protestar, reivindicar sus derechos con toda la razón. Y por lo tanto, nosotros seguimos apostando por este derecho a la protesta, por este derecho a la disidencia política. Y se cuente, lo que pasó ayer fue que la gente salió, que la gente se organizó, porque siempre responde ante esta situación de excepcionalidad antidemocrática. Y nosotros nos encontraréis allí, al lado de la gente, y pedimos a las instituciones que no sean un impedimento para estos movimientos populares. Las instituciones lo que tienen que ser es una ayuda a estos movimientos populares. Lo que tienen que hacer es colocarse al lado de aquellos que están defendiendo los derechos de todos, para todo el mundo. Doncs bé, si no hi ha més preguntes, molt bona tarda i moltes gràcies.